a mi m'agradaria molt saber com veuen ells la vida, no? Que amb les seves preguntes jo també pugui contestar i que també els pugui donar el meu parer, perquè ja ens separen molts anys entre la seva generació i la meva, no? Saber com és aquesta generació. A què et dediques i on treballes? Doncs mira, jo em dedico a una cosa que es diu coaching, que no sé si n'heu sentit a parlar. No ho heu sentit? Doncs és un tipus d'ajuda. Tinc unes converses amb les persones que venen a la meva consulta per ajudar-les a que aconsegueixin coses que els costen d'aconseguir. I treballo en un centre que tinc a Barcelona, que es diu així, Coaching i Comunicació. Què vas estudiar? He estudiat moltes coses a la meva vida. Mira, primer vaig estudiar per ser mestra, com les vostres mestres. Després vaig estudiar filologia, que és una carrera que tracta de la llengua. Després vaig fer un doctorat, uns cursos de doctorat en lingüística. Després, a veure que no em perdi, vaig fer un màster en gestió de la comunicació. Després vaig fer 4 anys de psicoteràpia, després he fet formació de coaching, he fet una formació de pedagogia sistèmica i continuo estudiant, o sigui que si tu et fas la il·lusió de només estudiar una cosa, em sembla que no funciona així, no funciona així. Quan eres jove tenies pensat treballar d'això? No, mira, quan era jove ni sabia que existia això, el coaching. Jo crec que començava a existir tot just. I altres coses a què em dedico, per exemple, faig una cosa que es diuen constel·lacions familiars, ni existien en aquell moment, no ho sabia. Però mira, us he portat una cosa que és un paper que jo vaig escriure quan tenia 13 anys. I ara les meves nebodes han fet 13 anys i la meva germana va treure el paper. I jo no sabia que hi havia ni aquesta feina ni aquests estudis, Però jo, als 13 anys, m'he quedat ben parada, deia, jo vull lluitar per aconseguir unes òptimes relacions humanes. Sabeu què vol dir òptimes? Que siguin molt bones, que les relacions entre les persones siguin molt bones. I mira, me'n vaig adonar que tot el que he estudiat té a veure amb que les relacions entre les persones funcionin el millor possible. No? I saps que et deia que em venen persones, doncs que quan em vinguin les persones a preguntar si volen millorar la relació amb els seus treballadors o amb el seu cap o amb la seva dona o amb els seus fills, doncs que ho puguin aconseguir. O sigui que sí, totes aquestes coses que he anat estudiant tenen a veure amb el que jo volia fer als 13 anys. És curiós, no? Tu tens una idea de què vols fer? No? Bueno, ja et vindrà. Jo em sembla que us seria més fàcil, em sembla que per la meva experiència, és més fàcil pensar una cosa que tu voldries aconseguir que quina carrera s'ha de fer per aconseguir aquella cosa. Perquè a la millor la carrera que estudiareu no existeix ara. O estudiareu una carrera que després no fareu la feina aquella, que en fareu una altra. O sigui que la cosa és, a veure, què m'agradaria a mi aconseguir? Vaja, em sembla a mi que això pot funcionar. Què és el que et va despertar el teu interès sobre ser una bona comunicadora? Què em va despertar el meu interès? Jo crec que jo me n'adonava que comunicar era molt difícil. O sigui, jo veia que era una cosa que costava molt, I potser jo penso que dec tenir alguna facilitat per fixar-me en les coses de la comunicació, perquè me n'adono que a la feina em va bé i que puc ser molt útil a les persones, però jo crec que quan era així joveneta el que notava, amb aquesta capacitat de notar, jo més aviat notava quan no funcionava la comunicació i notava que les persones pateixen molt quan no funciona, I, mira, em va semblar que era una manera també d'evitar molt de patiment, Els bons comunicadors saben resoldre els conflictes o fins i tot evitar-los? La base de tot és la manera de parlar? Mira, la base de tot
és la manera de parlar, però en la manera de parlar hi ha tot el que no és la paraula, no? Per exemple, si jo dic, m'agrada molt aquesta samarreta que portes, no? Doncs ho puc dir de moltes maneres. Sí que m'agrada aquesta samarreta que portes, sí que m'agrada. Tu què et sembla, això? Vale, bé. Que no m'agrada, no? O sigui, és la manera de parlar, però també és el to de la veu, la cara que poses, com poses les mans, tot és la comunicació. I doncs els bons comunicadors, m'has dit? Els bons comunicadors vols dir les persones que ens dediquem a la comunicació i que ho hem estudiat. Doncs mira, les persones que ho hem estudiat ens adonem més del que passa, però a vegades ens adonem quan ja ha anat malament, també, o sigui, no pensis que la nostra vida tot és fantàstic i flors i violes, ens equivoquem com totes les persones, però un cop ens hem equivocat, diem, i per què m'he equivocat amb això? Què ha passat? Aquí ha passat una cosa estranya, ja sé, i doncs podem trobar l'explicació i mirar de millorar per la propera vegada, però ens equivoquem tota la gent, Ho has entès, Noemí? Sí. O vols fer-me una pregunta més? No. No? Molt bé. Ara que hi ha crisi i molta gent busca feina, podries donar-nos algun consell per quan hagin de fer una entrevista? Ui, us falta molt a vosaltres per fer una entrevista, no? Mira, un consell per fer una entrevista. Bueno, jo tinc tot un llibre sobre com fer les entrevistes, Però un consell per fer una entrevista. Doncs mira, que siguis tu mateix. Si tu vas a una entrevista de treball per una feina que tu creus que tu ets bo per aquella feina, tu has d'anar com ets tu i que es noti com ets, val? I ja està. Ara, si tu vols fer veure que ets d'una altra manera, la gent que t'està entrevistant ho notarà. I aleshores, clar, això diran, aquest ens vol amagar una cosa, no sabem per què, i ja no et voldran. No? I si tu creus que vas a una entrevista d'una feina que tu no serveixes per allò, bueno, ell o vosaltres, doncs millor que no vagis a aquella entrevista. Ves a una feina que tu pensis, mira, jo aquesta feina la puc fer bé. Va? Et sembla que això et servirà? Sí? Molt bé. Els gestos, les mirades, la postura corporal també s'han d'entrenar per ser un bon comunicador. Quins hàbits hauria de tenir ben adquirits per comunicar-se bé? Mira, si es poden entrenar una mica. És el que us deia que es pot saber què significa tal cosa. No? Per exemple, si ara jo em poso així, tu com diries que estic jo aquí? Enfadada. Una mica enfadada, no m'interessa res del que m'expliques, ho veus, no? O sigui, això sí que es pot aprendre, no? Però després, com que tota l'estona estem comunicant, no? Jo també tinc un altre llibre sobre la comunicació no verbal que es diu així, què comuniquem quan creiem que no comuniquem? O sigui, nosaltres estem tan tranquils a casa, al sofà mirant la tele, doncs, o com els espectadors que ens miraran, no? Doncs, quan estem allà a casa, que ens sembla que no ens estem comunicant, també ens estem comunicant. Perquè fas una cara rara, a la millor... Tens germans? Sí, un. Tens un germà, doncs potser el teu germà diu, per què fas aquesta cara? Doncs quina cara faig? Doncs faig cara normal. No passa a vegades això. Estem fent cares i estem fent gestos tota l'estona i no podem controlar-los. Doncs el que això ens serveix és per saber com estem sentint, no? I saber que la manera com estem sentint s'està notant quan nosaltres parlem, no? Que si jo estic molt enfadada, no? I estic així molt enfadada, però dic, però no vull que se'm noti que estic enfadada. I dic, sí, perquè els braços així, no se'm noti. I doncs estic així i dic, què, ja s'ha acabat? També se'm nota, no? Perquè faig un to de veu, no? Se'ns nota com estem, no? I a vegades ens pensem que els altres reaccionen d'una manera per les paraules que hem dit, i no és per les paraules, és per com ho hem dit. Però si jo només t'he dit res, si només t'he preguntat què feies, si només t'he preguntat si havies acabat, a tu et sona això? Sí, hi ha coses que són com això, no? Molt bé. El meu pare m'explica que de petit saludava a tothom encara que no es conegués. Per què ara no Clar. som els més joves? Mira, tu diries que els joves no saludeu i els grans sí, Adrià? No, però de petit saludava a tothom encara que no es conegués. Perquè és veritat que més antigament se saludava més la gent. Però jo, per exemple, veig que si tu vas pel bosc, per la muntanya, i et trobes algú,
et saludes, no? No ho fas, tu? Sí. Vas per la Fageda i vas sol caminant amb el teu gos o amb el teu pare o amb algú, amb uns amics, i trobes algú i saludes, no? Clar, quan hi ha poca gent, la gent se saluda, no? Si la gent viu en un lloc petit, que tothom es coneix, la gent se saluda. En canvi, per exemple, quan jo era petita, jo vivia a Barcelona, i a Barcelona hi ha molts barris que la gent, quan jo era petita, no se saludava, i potser que jo sigui més gran que el teu pare, saps? O sigui que en els llocs més grans, i si ja vas a Nova York, doncs no se saluda ningú. La gent ni cau un per terra, sembla ser, no ho sé del cert, però segons diuen cau un per terra i allà el deixen i el recullen, no? Vol dir que quan més gran és el lloc, doncs menys necessitat tenim de reconèixer-nos, no? Perquè com que no coneixem ningú, en canvi en un lloc petit, encara que no coneguem la persona, això que et deia, si vas per la Fageda i trobes algú, doncs penses és algú de per aquí, potser d'aquí una estona em faré mal i necessitaré que m'ajudi, no? Doncs jo em sembla que és això, però vaja, el teu pare també ho deu saber molt bé, això. Hi ha algun llibre que hagi marcat la teva trajectòria? Mira, suposo que molts, però n'hi ha un molt especial que es diu Guiones que vivimos, que el vaig llegir en un moment de la meva vida que em va fer canviar totalment els estudis i sí, gràcies a aquest llibre vaig fer uns estudis d'anàlisi transaccional, vaig estudiar psicoteràpia i vaig canviar de feina. Al final, jo no sabia que el llibre em portaria a això, però vaig canviar de feina per aquest llibre, o sigui que sí, és poder el llibre que més m'ha canviat la vida. Admires algun autor determinat? Si em miro algun autor determinat. Mira, a mi m'ha passat, això no sé si li passa a tothom, a mi m'ha passat que jo llegia molt de tot i novel·la i tot. I doncs vaig estudiar filologia catalana i vaig anar a la universitat i vaig estar 5 anys estudiant només literatura i llengua. I se'm van treure les ganes de llegir. O sigui que només llegeixo molt, però només llegeixo coses de la meva feina. I doncs llegeixo coses d'un psiquiatre que es deia Verne, llegeixo coses d'un filòsof que es diu Hellinger, llegeixo coses que em serveixen per la meva feina, però no novel·les o poemes o així, la veritat, ara no en llegeixo. Quan eres més jove, creus que hi havia més respecte per les persones? Mira, quan era més jove, a mi em sembla que no ho sé. Però clar, jo només puc parlar de les experiències que jo tenia, no? Jo em sembla que ara, per exemple, si algú ens maltracta, no? I ens maltracta sense pagar-nos, vosaltres heu sentit parlar de maltracte? Sí? Ho heu sentit. I sabeu que es parla de maltracte psicològic. No sé si això ho heu sentit, sabeu que es parla d'això? Per exemple, d'un nen que li fan bullying. Això ho heu treballat a l'escola? Sabeu això del bullying què és? Un nen que els altres li fan la vida impossible i li fan bromes molt pesades i aquell nen es va sentint malament. Això us ho han explicat o heu tingut alguna experiència d'això? Bé, no cal que me l'expliqueu, però això sabeu que existeix? Sí. Doncs mira, quan jo era jove això no se sabia que existia, passava igual. I jo després a la meva consulta m'han vingut persones i m'han explicat coses que els hi passaven quan tenien 10 i 11 i 12 i 13 i 14 anys, que eren terribles, però ningú li donava importància. Si l'explicaven a la seva mare li deia mira, has de tenir paciència, i en canvi ara se sap que això és una cosa greu, que es pot tractar, que es pot parlar amb els altres nens perquè això entenguin que està perjudicant el seu company i es pot tractar. Hi ha moltes coses que ara sabem i que no sabíem. I doncs jo crec que hi havia falta de respecte, n'hi deu haver hagut sempre, i persones respectuoses també n'hi deu haver hagut sempre, i em sembla a mi, no? Jo a la meva vida he conegut persones respectuoses i persones poc respectuoses, però tant als 10 anys com als 20, com als 30, com als 40, com als 50, no? El que passa que ara ho sabem.
i sabem posar-li el nom, i sabem acudir a la millor a un professional perquè ens ajudi, no? Que això abans no se sabia. Bueno, això és la meva visió, Parlar malament de les persones està de moda? Bueno, jo no hi entenc gaire de modes, jo no soc una experta en moda. Tu què opines? Sí. Que sí, està de moda? Sí. Com ho has notat? A la teva escola està de moda, per exemple? Sí. Ui, què diran les mestres? Com ens se sentin? No ho sé, jo no l'he vista aquesta moda de parlar malament de les persones. El que passa, el que sí que jo he vist, és que a la tele hi ha una sèrie de programes, no sé si vosaltres, no direm noms de programes, però vosaltres veieu a la tele uns programes que la gent es parla malament entre ells i es criden i s'interrompen, no? Quina sort que teniu. Doncs hi ha uns programes a la tele que passa això, no? O, per exemple, en el Congrés dels Diputats, on parlen les persones que es dediquen a la política, doncs es parlen malament, es diuen paraules no gaire boniques, uns es ridiculitzen els altres, uns estan parlant i els altres no escolten. Això és cert que fa 20 o 30 anys no passava. O sigui, jo crec que sí que els mitjans de comunicació a vegades estan ensenyant unes coses que no estàvem tan acostumats, em sembla a mi, em sembla a mi. Però no sé si això és una moda, no sé, és perquè tu fas tot el que veus a la tele que fan? No. Doncs jo tampoc. O sigui que a la tele hi pot haver uns programes que facin això, però no cal que ho fem tots, no? No ho sé. Jo, amb les persones que em relaciono, no ho noto. Però, clar, poder, també, amb els anys he après que si una persona no em respecta ja miro de no tenir-hi gaire relació. Que això potser també... Tu ho fas, això? No? Doncs amb els anys pot ser que això ho aprenguis a fer. Que diguis, ui, aquest no em respecta? Pues, no, és que he quedat, no em va bé. I mires de no tenir-hi tanta relació, no? Si una persona no et respecta... Amb les tecnologies ens podem comunicar amb més gent, però ja és que la qualitat és la mateixa que abans. Mira, no sé si la qualitat depèn de la quantitat de persones amb les que ens comuniquem. No? És veritat que per tenir una comunicació de qualitat necessitem tenir temps i no podem tenir una comunicació de qualitat amb moltes persones. No? Doncs clar, si tenim més quantitat de relacions, és veritat que no podem tenir tanta qualitat. Però no sé si és per les noves tecnologies, perquè les noves tecnologies també ens poden permetre tenir relacions de qualitat, perquè podem seleccionar i de les persones... Per exemple, tu tens Facebook, no tens Facebook, i tens Messenger, tens Messenger. I quantes persones tens agregades? Moltes. Moltes? 100? No, 100 no. Val. Doncs a la millor, amb el temps, dius, mira, sí, n'hi ha 100 o n'hi ha 200, però jo amb les que em comunico més sovint són aquestes 4 o aquestes 5, no? No té per què ser que perquè hi hagi noves tecnologies, no? Potser és com tots els invents, que al començament de fer-se l'invent es fa servir molt, no? O com quan et regalen una joguina, que al principi que la tens la fa servir per tot, però després dius, bueno, tot el dia no estaré jugant amb el mateix, no? Vull dir que jo em sembla que quan ja tens les tecnologies i les incorpores a la teva vida normalment, doncs tu també pots seleccionar, no? No perquè tinguis telèfon has d'estar tot el dia trucant, no? Clar que pots fer moltes trucades en un dia, no? Però tu pots seleccionar i trucar a les persones que realment t'interessen. Has actuat de mediadora. Què en penses de mediació? Mira, jo no faig de mediadora, però penso que la mediació és un sistema molt bo. El feu servir a l'escola per quan teniu conflictes? No. No? Bueno, hi ha escoles que el fan servir, sobretot jo sé més instituts que fan servir la mediació i és un sistema molt bo. Ara, jo ben bé mediadora no soc. El que passa que, per exemple, si ve una parella a la meva consulta que tenen problemes de relació, jo no treballo amb els dos i els hi faig una mediació.
Però em ve un dia, em ve un altre dia, els explico unes coses de com ells es poden comunicar millor i després ells ja es comuniquen millor i ja arreglen les seves coses. Moltes parelles ho han arreglat així, saps? Però això no és ben bé una mediació. No. Sí? Per què ens costa tant expressar les nostres necessitats, el que sentim amb l'educació? Amb l'educació ens costa expressar les nostres necessitats i el que sentim. Vols dir que fora de l'educació ens costa menys i a l'educació ens costa més? Sí. O ens costa sempre? Sempre. Sempre, jo diria que ens costa sempre. Sí. Mira, primer hem d'haver estat educats per expressar les nostres emocions i els nostres sentiments. I no sé, potser a vosaltres us han educat més que els que tenim la meva edat. Quan jo era petita i tenia la vostra edat, ja no sou tan petits, era joveneta com vosaltres, doncs no es parlava d'emocions. I clar, si no es parla d'emocions no tens paraules, no saps. O sigui, tu saps que això és verd perquè t'han dit la paraula verd, però si tu sents una cosa dins que no estàs bé però no saps què és i no tens paraules perquè ningú t'ha explicat allò com es diu, és molt difícil dir-ho. No? I això, doncs ara ja es fa més, perquè no sé si heu sentit parlar d'educació emocional, sí? Feu educació emocional en aquesta escola. Hi ha algunes escoles que ja estan fent educació emocional i jo he fet a vegades cursos per mestres, no? Hi ha llibres per mestres d'educació emocional i es va aprenent, però no és tan fàcil parlar de les emocions, no? Però està bé, parlar de les emocions, no? Sí. Evites molts conflictes. Podries donar-nos algun consell per no insultar de seguida quan ens fan enfadar? Per no insultar, així de seguida insulteu quan us fan enfadar. Mira, ja us donaré un consell que la meva àvia ja me'l donava, no és molt modern, però t'asseguro que funciona. Primer comptes fins a 10 quan t'enfades. I després, mentre vas comptant fins a 10, ja pots pensar que no cal que insultis, perquè si tu insultes l'altre com se sent? Malament, pitjor com estava. I aleshores s'enfada més. Si s'enfada més, potser t'insultarà més fort, o et picarà, o et farà una mala passada més forta, i t'enfadaràs més. I aleshores, si t'enfades més, hauràs de tornar a comptar fins a 10. Vaja, tot això ho pots pensar i aleshores ja no insultes. Però vaja, està molt bé la pregunta, Trobo que feu preguntes molt bones, Molt bé. Quan ens hem ratllat amb algú i li tenim ressentiment, què hem de fer i com? Ui, que difícil, perquè, clar, quan li tenim ressentiment en algú, és que ja ho deia jo que fèieu bones preguntes, perquè això moltes persones grans tampoc ho sabem, no?, com ho hem de fer. Costa, no?, canviar el ressentiment. Mira, no és fàcil. Primer t'he de dir que això és una cosa que no és fàcil, no? Però tenir-li ressentiment a una altra persona, si tu li tens ressentiment en algú, és una feina teva deixar-li de tenir. Tu et dius Pau? Sí. Home, potser ets una persona pacifista amb aquest nom, No ho sé. Mira, si tu, Pau, algú t'ha fet una cosa, doncs és natural que tinguis ressentiments. Perquè dius, ostres, doncs mira, jo això no m'ho mereixia i m'han fet això i a mi això em sap molt de greu. No? I és normal que les persones ens tinguem ressentiment perquè aquest m'ha fet això, perquè l'altre tenia l'oportunitat d'ajudar-me i no ho va fer, perquè aquell va fer una cosa que em va perjudicar molt. Això és un sentiment natural, no? I per no tenir aquest sentiment, un amb ell mateix necessita reconciliar-se amb la persona, no? Jo a vegades el que faig, que a mi em funciona, però hi ha tècniques diferents i s'ha d'entrenar molt, i a vegades no funciona. Però tancar els ulls, imaginar-me la persona al davant, saps? I imaginar-me-la que en realitat és bona persona. Perquè a vegades les persones ens fan mal o ens perjudiquen sense saber-ho o sabent-ho, a vegades ho fan sabent-ho, però en realitat aquella persona no tenia més coneixements. Per exemple, potser aquella persona no havia fet educació emocional a la seva escola quan era petita, o no ha anat a escola, o és una persona que no té més nivell cultural i no ho pot entendre millor,
o és una persona que ha passat moltes desgràcies a la seva vida i li han fet molt de mal. A vegades això passa, que a una persona li han fet molt de mal, l'han tractada molt malament i després aquesta persona ha estat tan ressentida que va tractant malament els altres, no? Doncs a mi em funciona això, no? Com tancar els ulls, imaginar-me-la i imaginar-me que en realitat és bona persona però que li ha passat alguna cosa per fer això. Perquè si a un no li ha passat res, no té per què anar fent mal als altres. No? Mira, això fins i tot és una malaltia. Hi ha persones, que això són uns casos especials, però hi ha persones que s'ho passen bé fent mal als altres. I quan veuen que els altres pateixen, o ploren, o els hi fa mal, doncs encara estan més bé. Això és una malaltia. Aquestes persones no ho saben que estan malaltes, no? Però això existeix, això existeix. Doncs mira, l'única manera de no tenir ressentiment és poder mirar aquesta persona d'una altra manera, no? Però és difícil, Això trigareu anys a aconseguir-ho, em sembla a mi. Doncs molt bé, jo no sé si per ells haurà estat útil aquesta experiència, però a mi m'ha agradat molt. He vist que aquests nens fan preguntes que moltes persones adultes no sé si se les fan, no? Que no sé què ens espera en el futur amb aquesta joventut, no? Però si tots són com aquests, ens espera un futur molt bo, segur.